A la missa solemne de Sant Narcís, que va tenir lloc el 29 d'octubre a la Basílica de Sant Feliu de Girona, Monsenyor Francesc Pardo va compartir amb tots els gironins una àmplia reflexió sobre la significació avui del testimoniatge de l'Església i de cadascun dels cristians. En la seva homilia, va destacar que Catalunya viu una etapa de la seva història que requereix serenor, capacitat de cercar ponts per construir, esforç per no marginar i excloure, acords pensant en el conjunt dels ciutadans i no només en la ideologia del propi grup. Alhora, va instar tothom a valorar més allò que ens ha unit, que ens uneix i que ens pot unir, i no el que ens separa. Davant la multitud de fidels assistents, el bisbe de Girona també va afirmar que l'Església s'ha mostrat sempre experta en humanitat i que ara cal de nou que es posi a disposició de servir Catalunya en tot allò que sigui necessari, estimulant actituds evangèliques, acompanyant, pacificant, servint tothom, especialment els més necessitats materialment o espiritualment, i pregar sempre. Alhora, va remarcar la necessitat de mirar més enllà del nostre país i prendre consciència del drama dels refugiats, advertint del perill que l'Europa civilitzada caigui en la deshumanització. Monsenyor Pardo, que va concelebrar la missa juntament amb el bisbe emèrit de Girona, Monsenyor Carles Soler, el gironí Monsenyor Màrius Busquets, bisbe emèrit de Chuquibamba, al Perú, i nombrosos preveres de la diòcesi, va repassar també diverses qüestions que han marcat l'Església i la societat els darrers mesos, com el sínode de la família, que ha finalitzat recentment a Roma, la fita de l'any de la Misericòrdia, que començarà el proper 8 de desembre i que marcarà també l'actuació de l'Església gironina, o l'impacte de l'encíclica Laudato Si del Papa Francesc. Davant d'aquests reptes, va animar tots els creients a continuar la missió que Jesús ens ha confiat i de la qual Sant Narcís fou un testimoni significatiu. En aquest sentit, el bisbe Francesc va destacar que l'Església ofereix una proposta d'alliberament i de felicitat que es fonamenta en l'estima a les persones i al món i que es mostra en l'actitud d'acollida i en l'esperit de servei i de compromís amb la veritable humanització i realització de pobles i persones. Finalment, va instar a afirmar l'anunci de l'Evangeli, la celebració dels sagraments, especialment la necessitat de la missa dominical i del perdó, centrals al proper jubileu de la Misericòrdia, i la prioritat dels pobres, marginats i refugiats, tant els que són entre nosaltres com els que són a les nostres fronteres.